Ei, què passa, historiadors? Avui us venim a parlar del primer que parlarem avui. Bueno, igual. El primer que parlarem avui és de la reforma, de l'agricultura I l'estancament. Els efectes de la reforma agrària. A la reforma agrària liberal es va abolir el règim senyorial. Què va passar? Que les terres de l'església i dels municipis es van desamortitzar i van néixer les propietats privades. I per fi la ramaderia i la mercaderia van poder ser lliures. L'augment de la producció agrària. La producció agrària va créixer sense parar. L'augment de la rompuda de terres va ser una de les conseqüències més importants entre els cereals, les vinyes. La ramaderia d'oví No van parar. 1.3. Una transformació insuficient. En el segle XIX podien trobar dos tipus de terres. Unes que eren les minifundi, que eren terres d'extensions petita, o les latifundi, que eren terres o terrenys d'extensió gran. A partir d'això van sorgir els arrendataris, que eren els propietaris de les terres, o els assalariats, que eren els que treballen les terres dels arrendataris. 1.4. El mode agrari català. A Catalunya, la veritat és que els latifundis no van triomfar. Això va comportar que els pagesos s'emportessin la gran part. 1.5. El creixement de l'agricultura catalana. Les reformes agràries liberals van fomentar l'expansió agrària a Catalunya. Al 1860, un gran nombre de comarques de Catalunya es van considerar monoconreus vitícoles. Què vol dir? Que van ser importants les oliveres, els arbres fruiters i tots els fruits que produïen es van exportar fora de Catalunya. Bueno, ara ja hem acabat amb l'agricultura, toca parlar una mica de la població, que és el tema 2. Primer apartat del segon tema, un creixement limitat. A Espanya va haver-hi molt de tema i tal, va créixer un 75% a la població, però tot i així el tema demogràfic dels més baixos d'Europa, la veritat. No enrotllava la cosa. No. Hi van haver molts de naixements, molts, però també van haver-hi moltes morts, la veritat. L'esperança de vida només era de 34 anys. No gaire bona, la veritat, però bueno, a les zones costaneres es va mantenir, no estava. 2.2. Creixement demogràfic a Catalunya. Gràcies al creixement econòmic, és a dir, el money, el creixement demogràfic a Catalunya va augmentar. És a dir, que l'increment de mortalitat infantil va disminuir. Bueno, historiadors, fins aquí la nostra recerca. Aquí acaba el nostre vídeo. Esperem que us hagi agradat el tema 1 i el tema 2. La població, l'agricultura, ho tenim tot. Va. Adéu.